El punt de l'ordre del dia és interpel·lació al Govern sobre el projecte Visc+, presentada pel grup parlamentari de Catalunya Sí que es pot. Per exposar-la té la paraula la senyora Marta Ribas. Està altíssim, això. Gràcies, presidenta. Bon dia. Conseller, li seré clara i diàfana des de bon principi. La intenció d'aquesta interpel·lació no només és que puguem conèixer l'opinió del conseller Comín, coneixíem la del conseller Boi Ruiz, la del conseller Comín i del seu departament sobre el projecte Visc+, sinó que la intenció principal d'aquesta interpel·lació és que farem una moció posterior en què pretenem que aquest Parlament tingui les majories suficients, i estem segurs que així serà, per aturar definitivament el projecte Visc+ i passar-lo al calaix de la història. Per què l'hem de passar al calaix de la història? Perquè el projecte Visc+ sorgeix d'on sorgeix, amb les intencions que sorgeix i per fer el que es volia fer. Potser cal recordar-ho. L'abril del 2013, PricewaterhouseCoopers feia un informe que es deia 10 temes candentes de la sanidad española, en què destacaven clarament el valor comercial de l'utilització de les dades del sistema sanitari, la voluntat de fer negoci amb les dades del sistema sanitari. 2 mesos després, només 2 mesos després, el Govern de la Generalitat de Catalunya, el juny del 2013, aprovava tirar endavant el projecte Visc+, amb un acord de govern. I per assessorar-los per fer-ho, contractaven precisament a PricewaterhouseCoopers. I el juliol del 2013, o sigui, només un mes després, iniciaven un procés de diàleg competitiu de 9 empreses que eren les que havien d'acabar de dissenyar tots els detalls d'aquest projecte Visc+, i eren les 9 empreses interessades en gestionar aquest projecte. Perquè el projecte naixia amb la voluntat de ser gestionat externalitzat i amb la voluntat que s'adjudiqués aquesta externalització a finals de l'any passat. Perdó, a finals del 2014. Hi va haver, per tant, un any d'opacitat absoluta de la gestió d'aquest projecte, des de l'aprovació d'aquella ordre del govern d'iniciar-lo, fins que al cap d'un any algú des de dintre ens va començar a donar idees, pistes a diputades d'aquest Parlament en aquell moment de què s'estava intentant fer. Això va provocar que féssim preguntes al responsable des del govern, en aquell moment responsable de l'Aquas, el doctor Argimon, en una de les seves compareixences al Parlament. Això va provocar que el doctor Argimon s'oferís a fer una roda de contactes amb els grups parlamentaris per explicar-nos els continguts i la realitat i els detalls del projecte Visc+. Al cap d'un temps, poc temps, va aparèixer al Cafè amb llet, al diari El País, articles, informacions que destapaven cap a la societat, cap a la llum pública, què hi havia al darrere del projecte Visc+ i tota l'opacitat que hi havia hagut en la gestió d'aquest projecte. I poc després hi va haver una interpel·lació i una moció en aquell moment del grup parlamentari Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, que vaig fer jo mateixa a la tardor del 2014, en què vam aconseguir el que en aquells moments va ser possible d'aconseguir, que va ser que s'aturés la licitació del projecte mentre no es fes una jornada participativa, oberta, de debat sobre què volíem que fos un projecte d'ús de les dades sanitàries. Bé, davant de tota aquesta polèmica aixecada, davant d'aquesta aturada que el Parlament li va dir al govern faci del projecte Visc+, davant d'informes molt crítics de l'Autoritat de Protecció de Dades de Catalunya, de l'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona, davant de l'acció contundent, important, que s'ha anat mantenint en el temps de la Marea Blanca de Catalunya recollint milers de firmes contra el projecte Visc+, finalment, a principis de l'any passat, el govern, encara amb el conseller Boi Ruiz, va replantejar-lo a 2 fases. Una primera fase, que és la que està en marxa, només per a recerca des dels centres de recerca públics, però una segona fase que va quedar en el calaix, a la recàmera, i que, per tant, mentre no diguem el contrari, continua sent viu el projecte Visc+. Projecte Visc+, tal com el va pensar el senyor Boi Ruiz. Projecte Visc+, tal com definia el senyor Argimon com
projecte per comercialitzar l'ús de les dades i beneficiar el teixit econòmic i industrial, paraules textuals del senyor Argimon, i per fer-ho amb la mínima inversió pública i amb aposta de gestió privada. Projecte que era estratègic de país, estratègic pel sistema sanitari públic i que es va gestionar amb zero transparència cap a la societat i fins i tot cap a aquest Parlament. Només amb informació i consulta cap a les empreses interessades. Projecte i exemple concret, un més dels molts, però no poc important, amb què el govern de Convergència i Unió va intentar mercantilitzar tot allò que fos sucós en el sistema sanitari de Catalunya. Un projecte més, un exemple més de com s'estava intentant fer negoci amb la salut. Això és el projecte Visc+, i mentre no diguem el contrari, això encara està viu i activable. Per això volem deixar-lo al calaix de la història. Per això, i perquè evidentment no té res a veure amb el model que nosaltres defensaríem d'un model d'utilització de les dades del sistema de la sanitat pública per la recerca, i perquè creiem que tampoc té res a veure amb el que segurament pensa la majoria d'aquest Parlament en aquesta 11a legislatura, i perquè creiem que tampoc té res a veure segurament amb el que pensa el conseller de Salut actual, el senyor Comín. Per tant, primera pregunta, senyor Comín, què en pensa vostè del projecte Visc+, tal com és el projecte Visc+ i tal com es va definir el projecte Visc+, i com pensa vostè abordar el repte i el projecte estratègic de la gestió del Big Data sanitari? Nosaltres li expliquem clarament què és el que volem. Volem que s'aprofiti bé l'oportunitat de reutilitzar les dades del sistema sanitari. Volem un ús acotat, només a finalitats de recerca mèdica i d'avaluació del propi sistema sanitari, per millorar la qualitat de l'assistència sanitària i del propi sistema. Volem que el titular d'aquestes dades es reconegui que és la ciutadania, els 7 milions de persones que utilitzem el sistema sanitari català, i per tant que el beneficiari de l'ús d'aquestes dades només pot ser la ciutadania. Volem que el sistema permeti millorar els problemes de seguretat que ja existeixen actualment en l'ús de les dades del propi sistema sanitari. I volem que es faci amb gestió pública, amb estricte control públic, amb zero mercantilització, ni vendes, ni compres, ni externalitzacions, ni cap negoci vinculat. Amb aquesta premissa per davant, de què volem nosaltres, també volem plantejar en aquesta interpel·lació que cal fer un debat social important de fons i amb transparència sobre un model, sobre un sistema d'utilització del Big Data sanitari. Per què? Doncs perquè obre molts debats ètics de fons, un projecte d'aquest tipus. Per exemple, per què poden usar-se aquestes dades? Nosaltres considerem que les dades del sistema sanitari públic són per l'assistència dels usuaris del sistema sanitari públic, per a estudis epidemiològics o de salut pública. Per tant, usar-los per a altres tipus de recerca amb benefici econòmic és pervertir-ho. Usar-ho per a altres tipus de recerca amb benefici de la ciutadania és admissible per la societat? Fins a quin punt? Quins tipus de recerca? Feta per qui? Això és un debat que ha de fer la societat. I és un debat que creiem que hem de permetre que faci la societat. Som una societat madura, la de Catalunya, que permet que fem aquest tipus de debats. Cal que puguem debatre què considerem benefici públic, quin tipus de recerca, quin tipus d'equips, per a quines finalitats. Després li faré propostes en aquest sentit. I hi ha un altre debat potser més tècnic, però que no deixa de ser ètic, que és el de l'anonimització de les dades. No existeix el 100% d'anonimització de les dades i potser no existirà mai. Cal un debat social sobre quin grau d'anonimització o de no anonimització acceptem, quin grau de risc acceptem en l'ús de les nostres dades, dades tan sensibles com les del sistema sanitari. I cal tenir present que en aquest tipus de debats els més febles són els més vulnerables, els de les malalties estranyes o molt específiques. Per tant, hem de també poder obrir aquest debat. És legalment possible, quan les dades són anonimitzades, utilitzar-les per la recerca sense cap mena de permís de l'usuari. Però què és èticament acceptable? Podem debatre tot això, conseller? Bé, preguntes, doncs, unes quantes que li he plantejat. El nostre model, crec, queda clar quin és. Model també, crec, queda clar, absolutament incompatible amb el que és el projecte Visc+. Model
que aposta pel Big Data, per la recerca pública, però no per un projecte com el Visc+, al qual voldríem que a partir d'aquesta interpel·lació i, evidentment, sobretot de la moció, que després podré donar més detalls de què podríem plantejar des de Catalunya Sí que es pot, es deixi al calaix de la història. Moltes gràcies, diputada. Té la paraula la diputada. Gràcies, presidenta. Bé, conseller, me n'alegro que anem força alineats amb certes coses, almenys en les paraules. Ara al final ja ha posat una data, però el que li anava a dir és sí, molt bé, però estem una mica farts de mocions que després no es compleixen. No li parlaré del transport sanitari, de lo lent que anem amb certes coses i de com dubtem que realment al final s'acabin duent a terme moltes de les mocions que s'aproven en aquesta cambra i que estem bastant habituats a que després no es compleixin. Per tant, la voluntat d'aquesta diputada és que d'aquí en sortim amb translacions polítiques després de les paraules. Quan? Com? Amb quins recursos? I li afegeixo un altre element. Pressupost, perquè a dia d'avui encara no tenim cap tipus de memòria econòmica de què costa fer un veritable projecte des del sistema públic de la gestió del Big Data sanitari. No hi va ser amb el projecte Visc+ en mans del senyor Boi Ruiz i continuem sense tenir ara dades de què costa això. I sí, nosaltres volem que es faci des del sistema públic i, per tant, volem ser responsables i saber què costa això. I volem saber-ho a l'hora de debatre un pressupost com el que tenim ara d'immediat en aquesta cambra de debat. Perquè caldrà poder tenir els professionals especialitzats, que no són perfils qualsevols, per poder-ho fer. I perquè caldrà també tenir els elements tècnics o tecnològics necessaris per poder-ho fer. Hi ha elements d'aquests que ja hi són des de l'administració pública, però n'hi ha alguns que no. L'única xifra que se'ns havia posat en un moment determinat en la legislatura passada havia estat de 25 milions, però clar, amb aquell projecte en què s'apostava bàsicament perquè la pasta la posés sobretot al sector privat i evidentment també es quedessin els beneficis. Al Regne Unit se'n van gastar 300 de milions en un projecte en què al final no se'n van sortir. Per tant, de què estem parlant? De quin pressupost? I quin pressupost ha posat senyor Comín en la seva proposta de pressupost del departament per poder-ho dur a terme, això que sembla estem alineats en què volem fer des del sistema públic. I no ens diguin que no hi ha recursos. No ens diguin que no hi ha recursos perquè vostè mateix en una ocasió i la consellera Bassa en una altra ocasió ens han reconfirmat que hi ha 2.000 milions d'euros que vostès estan deixant de cobrar de les mútues en despesa que haurien de cobrir elles per les malalties professionals i que està cobrint el sistema sanitari. Per tant, no ens diguin que no hi ha recursos. No ens diguin que no es pot fer i que no tenim certes estructures per fer-ho perquè ja hi eren en el sistema sanitari. Això d'una banda. De l'altra, conseller, ens cal poca tibiesa amb un element central en aquest projecte. Evidentment, volem tots avançar en recerca. Evidentment, estem parlant d'un sistema que es basa en la solidaritat entre pacients i pacients. Si parlem en aquests termes, en moltes coses ens posarem d'acord. Però no estem en un terreny neutre. Estem en un terreny d'un capitalisme voraç que busca els nous elements de fer negoci. Estem en un terreny en què avui mateix es publicava en un diari català com Catalunya som líders europeus precisament en empreses en gestió de Big Data. Estem en un terreny on hi ha molts ulls i urpes posats en venir i fer-se seu aquesta part importantíssima del pastís del Big Data. I en això no es pot ser tebi, gens. Hem de deixar ben clar que no hi haurà cap tipus d'entrada a la mercantilització de les dades, que les dades s'utilitzaran no només per fer projectes de recerca només des dels centres cerca, sinó que a més seran només per a utilitats que interessin al sistema de sanitat públic. I que tot, per exemple, tota recerca que es faci utilitzant les dades del sistema de recerca públic haurà de publicar els seus resultats. És la millor manera
que a ningú que vingui des d'aquest capitalisme voraç li interessi quedar-se amb aquestes dades. Li interessi apostar per utilitzar aquestes dades. Perquè les portes de darrere per entrar als centres cerca ens les podem imaginar. I segur que en tindran molta més d'imaginació aquest capitalisme voraç per inventar-se-les. Per tant, posem moltes més mesures ja d'entrada perquè no sigui interessant per a aquest capitalisme voraç venir a agafar aquestes dades i perquè siguem, si pot ser, el primer país, no serem el primer país que planteja com gestionar el Big Data sanitari, però sí siguem el primer país que ho fa bé i que ho fa pensant en la seva gent, pensant en el seu sistema sanitari, pensant en els propietaris reals de les dades, que som els 7 milions d'usuaris del sistema. Moltes gràcies. Té la paraula